Benvinguts i benvingudes a la festa. Perquè avui em sembla que tots estem d'acord que això no és només un acte, no és només una gala, és també una celebració. I és que aquest any tenim moltes coses a celebrar. Per començar, que som aquí, i això ja és molt. Que ens tornem a retrobar, que ens tornem a abraçar, que ens tornem a veure'ns les cares. Volem celebrar que el sector del turisme ha demostrat tenir múscul i corda per estona. Ha quedat clar que aquests darrers anys han estat poc, gens fàcils, per a tothom, però especialment per a vosaltres. Per això volem celebrar la vostra professionalitat, la vostra dedicació i la gran capacitat que heu tingut per adaptar-vos a les noves necessitats. Perquè la imaginació i el poder de superació que heu demostrat són motiu avui de celebració. Avui, en definitiva, hem de celebrar que als carrers hi ha moviment, que hi ha persones que han escollit venir-nos a veure i que s'han sentit benvingudes i acollides. I això és, en molt bona part, gràcies a vosaltres. Crec, doncs, que ens obren raons perquè, a banda de la benvinguda, us donem de tot cor les gràcies. També voldria fer un incís en el lloc en què ens trobem aquesta nit, Tortosa, perquè aquesta és la primera edició que celebrem a les Terres de l'Ebre. I personalment és una cosa que a mi i a molts dels que esteu aquí ens ha de fer molt contents, perquè avui molts estem a casa. I per començar, permeteu-me que us agraeixi la vostra presència aquí, representants de les institucions, de les entitats i associacions, empreses del sector. A tothom que ens heu volgut acompanyar, moltes gràcies per ser amb nosaltres en aquesta 30a nit del turisme. I ja tenim tot el que cal per fer una festa. Tenim motius de celebració, tenim uns convidats de primera, tenim un lloc perfecte, tenim globus, i per cert, no qualsevol tipus de globus, estan fets amb material biodegradable, i això és important, i a més tenim música, és clar. Tenim la música de la nostra Lola Van i bona nit al nostre disc jockey, el senyor Escarlata. Bona nit. Bona nit, Sílvia. Bona nit a tothom. És fantàstic estar aquí. I com heu vist, mirarem de que la, com que és una celebració, posar música de festa, de celebració. La que probablement balleu per Cap d'Any i quan arribi l'estiu a les festes majors. Esperem que us agradi la selecció musical, tant ara com després el que vindrà a continuació quan s'hagin entregat tots els premis. Esperem que us agradi. No tenim cap dubte que ens agradarà la música. Per cert, senyor Escarlata, vostè és l'encarregat de custodiar aquests guardons. Per tant, li demano que els vigili bé, perquè evidentment els hem de lliurar d'aquí a uns moments. Aquí, així faré. Bé, i jo crec que ja ho tenim tot. Els hi sembla bé que comencem? Sí? Doncs comencem. Comencem demanant, si us plau, la presència dalt d'aquest escenari de la presidenta del Patronat de Turisme de la Diputació de Tarragona i alcaldessa de Tortosa, la senyora Meritxell Roger, que ens adreçarà unes paraules i ens farà un balanç d'aquest exercici turístic que aviat deixarem enrere. Molt bona nit, benvingudes, benvinguts a la nit del turisme. Gràcies per acompanyar-nos en esta 30a edició de la nit del turisme que enguany celebrem a Tortosa per primer cop, com ha dit Sílvia. I per tant ens fa molta il·lusió que sigueu avui aquí amb nosaltres a Tortosa, a casa nostra, i que sigui per un retrobament com aquest.
Ens mereixíem tots que enguany la nit del turisme de Costa Daurada de Terres de l'Ebre fos també una celebració. I per moltes raons, perquè ens tornem a veure i podem compartir quin és el balanç de l'exercici turístic després de no fer-ho durant 2 anys, perquè tenim l'oportunitat novament de retrobar-nos personalment, de veure les cares, de tornar-nos a explicar com ha anat, de compartir visions, de compartir projectes, i també perquè després de 2 anys molt complicats per al sector, els més complicats que mai hem viscut, hem tornat i tornem a tindre i vindre aquí amb motius i amb optimisme. Un optimisme guanyat a pols, com bé sabeu tots vosaltres. Aquest any ha sigut un any on s'ha confirmat la recuperació de visitants a Terres de l'Ebre i Costa Daurada, en especial amb el retorn del turisme internacional. I això ha estat gràcies al vostre esforç en un escenari encara incert, amb nous obstacles com la crisi energètica, l'augment de preus generalitzats i l'absència d'alguns mercats internacionals i, a més, enmig d'un conflicte bèl·lic. Tot i això, tot i que era molt complicat, ens n'hem sortit i les expectatives són bones. Perquè així tot, l'ocupació a Costa Daurada, per exemple, s'ha recuperat respecte al 2019 i ha quedat només a 3 punts de les xifres assolides abans de la pandèmia. I en el cas de Terres de l'Ebre, destacar aquesta recuperació ha anat encara molt més enllà i ha permès superar fins i tot els nivells del 2019, aconseguint 8 punts percentuals més que en aquell darrer exercici abans de la pandèmia. Pel que fa a les pernoctacions, deixeu-me també fer un balanç de quina és la situació. En xifres absolutes, entre gener i octubre d'aquest 2022 hi ha hagut 17.575.000 a la Costa Daurada i un total d'1.450.000 a Terres de l'Ebre. I vull destacar que en el cas de Terres de l'Ebre s'ha produït un més que notable augment del 20% respecte al 19, una xifra molt important que hem de posar en valor. I en qualsevol cas, l'any turístic tanca amb una recuperació de més del 90% respecte a l'exercici del 19 i, per tant, també destacar que l'estada a Terres de l'Ebre augmenta respecte al 2019. I en aquest moment de balanç vull destacar un aspecte determinant en el procés de recuperació, i és que el 2022 ha estat també l'any de recuperació i reactivació del turisme internacional. Ha estat així de manera generalitzada, evidentment a excepció del turisme que ens ve de Rússia i d'Ucraïna, que pel conflicte bèl·lic, com sabeu, i avui també hem de tindre un record per ells, i a la vegada també el turisme francès, que ha estat el primer mercat internacional de nou, i destacar també el retorn amb molta força del turisme britànic. I sense dubte, esta recuperació de visitants internacionals ha passat en gran mesura per l'activitat a una infraestructura clau com és l'aeroport de Reus, el nostre aeroport de referència. Estem molt satisfets en comprovar com tots els esforços i el treball constant per mantenir, per obrir rutes i per copsar l'interès de les aerolínies han donat fruits. Avui podem constatar que tanquem l'exercici recuperant prop del 90% dels viatgers al 2019, concretament el 87,5. La xifra global ha estat de 909.500 usuaris i ha comptat amb una oferta de 23 rutes amb origen i destinació a l'aeroport de Reus. La casuística del transport aeri en aquests 2 anys que ens han precedit fa aquestes dates, que aparentment són molt bones, les hàgim de qualificar com extraordinàries, perquè el transport aeri ha patit, com cap altre sector, la crisi causada per la pandèmia, restriccions com la mobilitat que han portat a reducció de vols, ajustos a la flota d'avions i fins i tot a desaparició d'aerolínies. En la represa generalitzada, l'augment de preus dels carburants, les problemàtiques davant de la manca de personal, conflictes laborals, apareixien com a condicionants que feien témer què ens succeiria, quin seria l'abast real d'esta recuperació. En aquest escenari hem aconseguit acostar-nos al 90% del tràfic de passatgers del 2019 i és una excel·lent notícia confirmada pel fet que hem tingut el millor comportament del conjunt d'aeroports catalans i n'hem d'estar orgullosos pel que fa a increment d'activitat. No podem amagar la nostra satisfacció perquè sabem del cert que este és el resultat de la conseqüència directa de l'estratègia de promoció de la taula estratègica de l'aeroport que liderem des del Patronat de Turisme de la Diputació. No només hem treballat per posicionar la destinació, sinó que també s'han intensificat la relació amb les companyies, hem impulsat acords per aconseguir que a l'hora de decidir l'obertura o manteniment de rutes per part d'aerolínies, el nostre aeroport de referència fos una tria interessant, viable i segura. I ara és el moment de poder fer balanç, podem confirmar que ha estat així. Les rutes amb el Regne Unit han encapçalat el que ha generat més usuaris, més de 500.000, i ha seguit Irlanda, també triplicant respecte al 19 algunes de les rutes. L'estratègia de promoció d'esta infraestructura clau per al sector turístic del territori continua, i també amb bons resultats, perquè com sabeu, a partir del mes de març del 2023 comptarem amb una ruta nova, que és Reus-París.
Des del patronat de la Diputació tenim molt clar que cal treballar amb el territori de manera conjunta i que aquesta és la millor garantia per amplificar, per posicionar el valor de les nostres destinacions. Continuarem així, continuarem cercant aliances que ens afavoreixin aquest objectiu com les que mantenim tant en l'àmbit públic com en l'àmbit privat, amb ajuntaments, amb patronats municipals, amb associacions professionals, juntament també amb tot el sector, però també més enllà, amb esdeveniments de ressò que ens porten gent al territori, com el que durem a terme a Tortosa, a les Terres de l'Ebre, amb la Volta Ciclista a Catalunya l'any 2023, després de l'èxit de l'etapa disputada enguany a Costa Daurada, a Cambrils i Salou, este 2022. Esperem esta etapa aquí a Tortosa amb molta il·lusió per la importància que li donem al cicloturisme i per l'impacte econòmic que tenen esdeveniments d'aquest tipus al territori. Des del Patronat de Turisme de la Diputació, des de la Diputació de Tarragona, treballem al costat del sector i amb mirada llarga, desplegant estratègies de llarg recorregut amb els projectes finançats pels fons Next Generation, entre els quals hi ha l'ampliació de la Via Verda de la Vall de Zafán, que serà una realitat els propers mesos amb una inversió de més de 8 milions d'euros. Un projecte ambiciós, vertebrador, a nivell de territori, que ens unirà a Tortosa amb la Ràpita, cridat a dinamitzar el turisme i l'economia de les Terres de l'Ebre i del territori. Sabem de la capacitat, de la resiliència, de la determinació de les nostres destinacions, del conjunt del territori i de tots i cadascun dels professionals que us dediqueu a aquesta apassionant i alhora intensa feina que és el turisme. Per això esta nit és de celebració i també és una nit de reconeixement. El lliurament del Premi Jordi Cartanyà ens permetrà destacar algunes de les iniciatives que de manera brillant, valenta, heu posat en marxa. Però n'hi ha moltes altres, com ho demostra l'elevada participació en la convocatòria d'aquest any. Al darrere hi ha, a més, una feina diària, una feina constant per oferir el millor de vosaltres i el millor de les nostres destinacions. El reconeixement d'avui és també per a totes les empreses, entitats, negocis, petits i grans, per a totes les persones que els tireu endavant. Enhorabona per avançat a tots els premiats. Gràcies també a la directora general de Turisme, amiga Marta, que ens acaba d'acompanyar, per acompanyar-nos a la teva primera nit com a directora general. I gràcies per anar de la mà, govern i diputació, amb aquesta estratègia de potenciar i enfortir el nostre territori. I deixeu-me acabar agraint a tot l'equip del patronat, encapçalat per la Marta, tota la bona feina feta, perquè tot i els mals moments viscuts aquests dos anys, no heu defallit per tirar endavant, tot i les dificultats i sobretot tot el desconegut que ens anàvem trobant al davant. Un agraïment especial a l'equip que ha fet possible esta nit, especialment a Carlos, a nivell d'aquí, de Terres de l'Ebre, però també a l'Hisenda, a Frank i a Morse, i també a tot el que és el Departament de Protocol i de Comunicació de la Diputació, perquè heu treballat molt per tal que avui tot això estigués perfecte i estic convençuda que així serà. I per últim, i diria que el més important, i acabo, gràcies al sector, a tots els que formeu part de la família del turisme, els que avui en sou els protagonistes, gràcies a tot el sector, gràcies a les diferents associacions i a la federació que avui ens acompanyeu. Us vull agrair tota la feina feta, la col·laboració que sempre trobem amb vosaltres, amb el vostre esforç, la vostra resiliència, el vostre compromís amb el territori, hem demostrat que junts ens en podem sortir. I a tots i a totes, moltes gràcies per la vostra feina, gràcies per acompanyar-nos, sigueu benvinguts a la vostra nit i celebrem-ho tots plegats. Que tingueu una molt bona trentena nit del turisme. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a la presidenta del Patronat de Turisme de la Diputació, perquè més enllà de les impressions i de les sensacions ens ha demostrat amb xifres a la mà que realment està sent un molt bon exercici per al sector. I ara sí, hem de començar amb aquest lliurament de premis, que segur que alguns dels que estan aquí potser ja tenen nervis. I abans de procedir al lliurament de premis, demano la presència de la presidenta de la Diputació de Tarragona, la senyora Noemí Llauradó, que ens ajudarà també en aquest lliurament. I què els sembla si no ho allarguem més? Comencem amb el Premi Jordi Cartanyà en les seves tres categories. I en primer lloc anunciem el guardó que correspon a la categoria de millor proposta innovadora i creativa. Anunciem el guardó que va cap a les Terres de l'Ebre per la millor proposta, com dèiem, innovadora i creativa, que contribueix a un desenvolupament turístic sostenible atenent als objectius de desenvolupament sostenible de l'Organització Mundial del Turisme.
El jurat ha decidit atorgar aquest premi a Plàncton, Divulgació i Serveis Marins de l'Ametlla de Mar. Hi havia tantes ganes de donar premis i de recollir-los que no m'han deixat explicar una mica en què consisteix aquest projecte ni tan sols explicar qui són les dues persones que l'han guanyat. Per tant, ja avanço que els propers premiats que s'esperin una mica perquè els haig d'anunciar. Però insisteixo, es nota que teníem tots ganes de donar premis. Si em permeten ara, sí que voldria explicar, perquè crec que toca, que aquesta empresa ha creat una experiència d'escape room sota el mar, pionera al món. El fil conductor és la descoberta del fons marí i el fet de tenir cura del medi natural. Es desenvolupa tan aviat sota l'aigua fent submarinisme, snorkel o fins i tot a peu de platja. I recullen el premi, ara sí, Aurora Bertran i Eli Bonfill, que són les codirectores de Plàncton. I lliura el premi la senyora Berta Cabré, que és la presidenta de la Federació Empresarial d'Hostaleria i Turisme de la província de Tarragona. Encara, perquè volem saber alguna cosa, evidentment, d'aquest projecte guanyador. Eli i Aurora són dues dones que venen del món de la ciència, que han fet cap al món del turisme, amb un projecte relacionat amb la sostenibilitat i amb la innovació. I ara sí, volem que ens expliqueu una miqueta com va sorgir aquest projecte. Doncs, bueno, va sorgir fa uns quants anys, tornant d'una formació a Lleida, donant-li voltes al coco de fer coses diferents, sobretot per això que sempre ens passa al turisme, que tenim com una època de l'any molt concreta on fem les activitats, no? I dir, pensem a fer algo que sigui fora de l'estació típica, no? d'estiu i que puguem oferir a la gent, bueno, sempre en la part de divulgació, que és un tret molt diferencial de la nostra empresa, però que a més s'ho passin bé, que es diverteixin, i llavors pues, començant a donar-li voltes al coco, ens va acudir aquesta idea d'un escape room sota l'aigua i fora de l'aigua també. Eli, no sé si vols afegir alguna cosa de forma breu. És que sempre intentem una miqueta també buscar maneres de que no ens afecti tant els canvis que tindrem en el nostre clima en els propers anys, no? I això és una manera també de fer una activitat de descoberta de l'entorn marí sense saber què passarà amb l'entorn marí en els propers, en el futur. Enhorabona, i senyora Cabré, ja que la tinc aquí, de quina manera projectes innovadors, iniciatives innovadores com aquestes poden afavorir que les nostres destinacions siguin atractives per als visitants? Doncs podríem dir que som uns afortunats. Tenim dues destinacions, Terres de l'Ebre i Costa Daurada, que són espectaculars i que amb iniciatives d'aquest tipus les fan créixer. I tenim grans actius a les destinacions i un gran repte que és encara donar-los a conèixer més. La Federació treballa intensament per poder fer aquesta promoció tant a mercats de proximitat com a mercats internacionals, acompanyada també del sector públic, especialment doncs, la Diputació de Tarragona en aquest cas té molt a dir i molt a acompanyar-nos també, i intentem doncs, transmetre i donar a conèixer aquesta destinació que és única a la Mediterrània i que per tant amb grans capacitats de atracció i excel·lents per gaudir d'unes vacances immillorables. Moltíssimes gràcies, enhorabona. I ara és el torn de la Costa Daurada, en aquest cas la millor proposta innovadora i creativa que contribueix a un desenvolupament turístic sostenible atenent els objectius de desenvolupament sostenible de l'Organització Mundial del Turisme és per, i que no s'aixequi ningú encara, és per a l'Hotel Blau Mar de Salou.
L'hotel Blau Mar té una llarga trajectòria pel que fa a la gestió sostenible d'aquest establiment des de l'any 1999. Ha implementat mesures de sostenibilitat i ecològiques en la gestió d'un allotjament de litoral en una destinació madura. Destaca el seu compromís en aquesta gestió eficient i sostenible de recursos com l'aigua, els subministres, el CO2, els residus urbans, els residus especials, les aigües residuals, el soroll i la contaminació lumínica. I ara sí, recull el premi Albert Canadell, director de promocions Blau Mar, lliura el premi Albert Sabé, president de l'Associació Hotelera de la Costa Daurada i Terres de l'Ebre. Era la dolce vita, tot em somriu de nou. Sota un cel blau la foscor s'allunya. Avui vull somiar. Enhorabona, senyor Canadell. L'any 1999 de sostenibilitat se'n parlava poc o molt poc. La veritat és que era un tema que no estava tan de moda. Què us va moure a enfocar el vostre projecte ara ja fa més de 20 anys precisament cap a aquesta via de la sostenibilitat? Bé, doncs, això va respondre una mica com una resposta a una demanda que començava a aparèixer dels clients i turoperadors centreeuropeus, que començava a haver-hi una certa conscienciació, i això es va portar doncs, a buscar, amb aquest afany d'innovar, doncs, buscar segells, i van trobar un segell de sostenibilitat a nivell europeu, que és el certificat EMAS, i des d'aquell any, el 99, doncs, fins a avui, doncs, portem 23 anys ininterromputs d'aquesta certificació, doncs, implementant any rere any doncs, noves mesures. També és una manera, d'alguna manera, des dels hotels, crec que podem fer una feina molt de divulgació, de conscienciació amb els nostres clients, i és una tendència que, bueno, tots sabem que cada vegada s'està imposant més i més. Vull dir que molt contents. Gràcies. Senyor Sabé, segueixo parlant de sostenibilitat. Quina ha estat l'evolució en els darrers anys del sector hoteler de la Costa Daurada i les Terres de l'Ebre en aquesta aposta per la sostenibilitat? Bé, com diu el meu company, realment no és una moda d'ara, no? És una cosa que la venim fent des de fa ja bastants anys. Ells són molt pioners, però hi ha molts altres hotels que sí que estan fent coses en aquest àmbit de la sostenibilitat. Portem invertits, calculem, a vora d'uns 150 milions d'euros en inversions a la zona enfocades en aquest aspecte de la sostenibilitat. I ho fem per moltes raons, no? Una és la que ha dit ell, els propis clients ens ho demanen el client final i ens ho demanen els intermediaris, perquè és una consciència que cada cop més té la gent del medi ambient. Ho fem també pel nostre propi consciència, som conscients que vivim bàsicament del nostre medi i l'hem de cuidar, i des dels propis hotels hem de fer el possible doncs, perquè això duri el més possible i fer-li el menys mal possible al medi ambient. I últimament inclús ho fem per temes purament de costos, no? Els costos energètics s'han disparat i és una manera també d'intentar moderar els costos fent apostes doncs, per tot aquest tema del medi ambiental. Vull dir que hi ha molts motius per deixar o no deixar-ho, i en el futur encara hi estarem més embocats. Moltíssimes gràcies, enhorabona. Seguim amb la segona categoria, en aquest cas el Premi Jordi Cartanyà a la millor proposta de solucions tecnològiques per a la comercialització turística. I pel que fa a la Costa Daurada, la millor proposta de solucions tecnològiques per a la comercialització turística, el jurat ha acordat que sigui Pere Magnore de Tarragona. El jurat ha valorat en aquest cas la creació d'itineraris turístics ludificats a través d'una plataforma web. Les rutes que es generen estan dissenyades per motivar la curiositat i l'interès de l'usuari, per exemple, utilitzant un format de cerca del tresor. Recull el premi Juan Domingo, CEO de Magnore, lliura el premi Quim Cristià, representant de l'Associació d'Agències Receptives de la Costa Daurada.
bajé con un flow nuevo, cojo baby hackeado. Lo muevo de lado a lado y otro lado. Hoy salgo con mi baby de la disco coronado. Y ando de este chamba, la loca. Que Dios me libre de volver a tu lado. Lo muevo de lado a lado y otro lado. Hoy salgo con mi baby de la disco coronado. Coronado, yo voy con la falda, ahora cadena. Niña colada, no tengo pena. Señor Domingo, enhorabona. Ens agradaria saber com ha canviat, com estan canviant les experiències turístiques amb aplicacions com la vostra. La ludificació realment pot fer el turisme més atractiu? Nosaltres creiem que sí, és transformar les ciutats, els pobles i tot el que ens envolta, no?, en un tauler de joc, que la gent pugui anar acompanyada de Magno, que és un personatge que hem creat, no?, una mica en homenatge a Alejandro Magno, a conquerir un tresor que està dintre la ciutat o del poble on vivim, home, pot ser una experiència completament enriquidora i diferent, no?, a el que estem acostumats. Senyor Cristià, quin paper està jugant la tecnologia en l'evolució d'aquesta demanda d'experiències turístiques a les nostres destinacions? Si em permet, ja li aguanto jo, cap problema. La tecnologia, la veritat és que el turisme fa molts anys que ens ha impactat. Som un dels sectors que més ens ha afectat aquesta transició, l'aparició d'internet. Fa molts anys que ens hem anat preparant i a dia d'avui, quan els clients arriben a recepció, abans et demanaven un planell, ara et demanen el codi wifi. I tot ho fan a través del telèfon mòbil, estan molt acostumats a buscar ells la pròpia informació i quan arriben a una destinació les experiències ja se les busquen ells, quasi saben més ells de la nostra destinació que nosaltres i per això és important doncs, que des del sector tinguem molt en compte doncs, tot el que són les xarxes socials, les opinions que es posen de totes les experiències que s'ofereixen a la destinació perquè és a dia d'avui on els nostres clients busquen la informació. Moltíssimes gràcies i enhorabona. Gràcies. I el guardó per a la millor proposta, en aquest cas, de solucions tecnològiques per a la comercialització turística de les Terres de l'Ebre és per al celler La Fou de Batea. Aquest celler ens presenta una experiència enoturística innovadora per al segment familiar perquè ens proposa un joc interactiu de recerca de pistes que afavoreix la visita dels recursos patrimonials del seu entorn. Per a fer-ho, utilitza suports online i codis QR que donen accés als continguts. Recull el premi Joan Baquer, director de la FOU, lliura el premi Francesc Pintado, president de l'Associació d'Empresaris d'Hostaleria de la província de Tarragona. Senyor Baquer, la seva proposta sembla que va més enllà de visitar un celler, de fer un tast de vins. Com vau arribar a aquest nou plantejament d'experiència de enoturisme? Sí, pues, com bé dius, per una banda teníem clar que a les nostres terres gran part del visitant que arriba són famílies i normalment no és el target més comú o el que més habitualment trobem a un celler i volíem fugir del típic servei de guarderia. Nosaltres volíem precisament que sigués una experiència inolvidable per a la família. I per altra banda, se tracta ja de traspassar l'experiència, no? Que no sigui l'habitual d'escoltar la nostra història, que és molt interessant, i estar esperant a que arribi el tast de vi, que és el que sol passar quan vas a un celler, sinó que des del primer moment pues, visqui la gent això, no? Descobrir el casc antic de Batea, descobrir secrets de Batea, secrets de la Fou, secrets de les nostres terres. Molt bé, senyor Pintado, què representa l'enogastronomia en el conjunt de l'oferta turística de la Costa Daurada i les Terres de l'Ebre?
Que important incloure l'enoturisme maridat amb la gastronomia en la fórmula de promoció de destí, no? Que no sempre hi ha estat. L'enoturisme ens trasllada a l'interior, aquella altra Costa Daurada, la dels agricultors, la dels petits autònoms, la dels restaurants i hotels de port petit, la que treballa 365 dies l'any, la que genera llocs de treball 365 dies l'any, la sostenible. En definitiva, l'enoturisme el que ens aporta, ens connota, és turisme de qualitat. Moltíssimes gràcies i enhorabona. Seguim endavant, anem per la tercera categoria. Després de les tecnologies, arriba el torn de la innovació i de les experiències. Així que lliurem tot seguit el Premi Jordi Cartanyà a la millor proposta de creació per a nous productes de turisme experiencial. En el cas de les Terres de l'Ebre, el jurat ha decidit que el premi a la millor proposta sigui per a xocolates Creo de Tortosa. Aquesta empresa està dedicada a l'elaboració de la xocolata Creo i ha desenvolupat una proposta de turisme industrial a l'única fàbrica de xocolata activa de les Terres de l'Ebre. La proposta consisteix en un recorregut guiat per les instal·lacions de la fàbrica i on es posa en valor el patrimoni industrial, el llegat i l'arxiu històric documental. Recull el premi Cinta Benet, gerent de xocolates Creo. Lliura el premi Joan Anton, vicepresident de l'Associació de Càmpings de la Costa Daurada i les Terres de l'Ebre. Estan guaves, guaves. Estan magues, magues. Són altes i baixes. El fa que falen l'art. Són fraques i grasses. Yeah, yeah. Baixo al carrer, ja jo no sé què fer. Fa massa temps que no veig a les nenes i tinc el cor gris de pena. Sento que terra s'enfonsa, just estàs al mig i sempre sua com corre. Cinta és un exemple de relleu generacional en una empresa que porta més de 75 anys treballant. Cinta, com va sorgir la idea d'obrir una indústria alimentària com la vostra a una experiència turística? Nosaltres el que estem fent és conservar un ofici que actualment s'està perdent i considerem que si això no ho expliquem i treballem a porta tancada, perd valor. Per tant, una forma de donar-li valor i també de seguir, de que segueixi viu, és ensenyant-ho, explicant-ho, que la gent vingui, mos vegi com treballem i sobretot que se senti una mica identificat en el nostre projecte. Senyor Anton, aquest any 2022 està sent excepcional per al sector dels càmpings de la Costa Daurada i de les Terres de l'Ebre. Alguns d'aquests càmpings han estat fins i tot escollits entre els millors d'Europa. Hi ha hagut molta afluència de visitants, per tant, un bon moment per al sector, no? Sí, sí, estem contents, hem recuperat xifres de l'any 2019. Llàstima que els beneficis no han anat acompanyats per l'augment de costos i per l'augment sobretot de costos energètics, però contents de que el client fidel torni a la nostra destinació. És una destinació on principalment els empresaris de càmping són empreses familiars que reinverteixen. Això està molt ben valorat pel nostre client que ens visita i tot això seria molt difícil si no fos perquè tenim també una destinació molt fàcil per viure i també per acollir. La Costa Daurada i les Terres de l'Ebre. Moltíssimes gràcies i enhorabona. Estan guaves, guaves. I anem ara cap a la Costa Daurada. En aquest cas, el jurat ha acordat atorgar el premi a la millor proposta per a la creació de nous productes experiencials a Xalet de Prades. La seva és una proposta d'allotjaments turístics rurals, però molt original, cabanes als arbres, cúpules de vidre i cases de fusta, complementades amb instal·lacions i activitats turístiques experiencials relacionades amb la natura i el món rural de caràcter sostenible i ecològic.
recull el premi Joan Carles Acosta, director de Xalet de Prades, lliura el premi Joan Calvet, president de l'Associació d'Apartaments Turístics de la Costa Daurada i les Terres de l'Ebre. Costa, quan veu decidir engegar el vostre projecte, no es vau limitar només a oferir un allotjament, sinó que hi veu afegir dos valors importants, l'originalitat i la sostenibilitat. Com valoreu la resposta per part dels clients? Bueno, doncs, bona nit, primer. Doncs molt positivament, la gent ens ho valora molt positivament. Bueno, tenim també un avantatge que estem en una zona molt privilegiada, estem al centre de les muntanyes de Prades i això fa molt. I la gent que ve no només és gaudir de les instal·lacions, que són molt particulars, com heu vist, sinó també de les experiències, doncs una experiència astronòmica, i la gent ho valora molt, molt, molt bé. Nosaltres estem molt contents. Molt bé, senyor Calvet. Quin és el valor afegit que aporta una oferta com la seva, proporcionada en aquest cas per professionals del sector? Ho tenia preparat? Sí. Ai, la xuleta no funciona. Ai, ai. Treuré l'altra. I això que la pregunta, això que la pregunta era sorpresa. Sí, per això, aviam. El que passa és que he tingut molt temps de preparar-ho. La serietat de servei de les nostres empreses, la llibertat que té l'hoste quan fa servir el nostre producte, i ja que parlem tant de sostenibilitat, una reivindicació que permetin als UTS accedir a les subvencions que hi ha pel tema de sostenibilitat. Perquè sembla que no siguem turístics i portem 60 anys fent-ho. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. You're simply the best. Després del lliurament dels premis, i reiterant evidentment l'enhorabona a tots els premiats, després d'aquests premis, Jordi Cartanyà, convidem la presidenta de la Diputació de Tarragona, la senyora Noemí Llaurador, i la presidenta del Patronat de Turisme de la Diputació de Tarragona, la senyora Meritxell de Roger, a tornar al seu lloc. Moltíssimes gràcies per ajudar-nos en aquest lliurament. I tot seguit demanem que pugi a l'escenari la senyora Marta Domènech, directora general de Turisme de la Generalitat de Catalunya. Reina, la reina de la festa. Bona nit a tothom, certament alcaldessa i presidenta del patronat. Que contenta estic amb aquesta primera edició meva que em toca acompanyar-vos com a directora general de Turisme. Presidenta de la Diputació de Tarragona, Noemí, presidenta del Patronat de Turisme, Meritxell Roger, alcaldes, alcaldesses, resta d'autoritats i sobretot companys i companyes. Primer de tot, com no, donar l'enhorabona per la feina ben feta a tots els premiats amb els premis Jordi Cartanyà, tots i cada un d'ells amb propostes absolutament innovadores, propostes creatives que demostren el talent que hi ha en aquest territori nostre, que és absolutament clau per donar resposta sobretot als desafiaments als que ens enfrontem contemporanis i de seguir sent competitius, com no, al nostre sector. Gràcies sobretot al Patronat de Turisme de la Diputació de Tarragona per convidar-me a compartir amb tots vosaltres aquests 30 anys ja d'aquesta trentena nit del turisme de la Costa Daurada i de les Terres de l'Ebre. Una nit absolutament que per a tots nosaltres els que estem aquí i per mi, sobretot personalment, és molt especial. I no només perquè em sento a casa, estic a casa, sinó perquè també estic entre companys i companyes i sobretot pel que representa aquesta nit pel nostre sector, pel nostre ofici, per aquest territori. Una trobada, com deia, que posa en valor la feina i l'esforç diari que feu tots i cada un de vosaltres per fer que el turisme
sigui i segueixi sent un dels principals motors de l'economia del nostre país. Així que abans de començar, abans que res, donar-vos les gràcies també a tots els que estimeu aquest sector i que lluiteu perquè Catalunya segueixi sent una destinació turística absoluta de referència a nivell mundial. Deia Hans Christian Andersen, viatjar és viure, i això és el que fem nosaltres. Viure d'una feina, viure d'aquest ofici que tant estimem i que lluitem per preservar. Durant aquests anys de dificultats econòmiques s'ha posat de manifest la importància estratègica que té aquest sector nostre, el sector turístic, pel conjunt del nostre país. Només per fer-vos una petita idea, en temps del Covid, quan moltes altres indústries van funcionar i la turística va estar parada, el PIB català va caure 7 punts. Afortunadament, després d'aquests 2 anys difícils, podem dir que aquest any 22 serà l'any de la recuperació de l'activitat turística. Entre gener i agost d'aquest any, els turistes internacionals ens han visitat a Catalunya, han suposat el 88% del total de la xifra d'arribades del període 2019. El turisme de reunions, el de negocis i esdeveniments s'ha recuperat en el 81% respecte a l'any 2019. Però sobretot davant la incertesa que teníem d'aquesta tardor, dir-vos que les darreres dades que estem estudiant d'aquest mes d'octubre mostren que les arribades a la Costa Daurada s'han incrementat en un 25% i a les Terres de l'Ebre en un 30% respecte al 21%. Les pernoctacions també, d'una altra banda, han augmentat en un 57% a la Costa Daurada i un 38% a les Terres de l'Ebre. I una altra xifra que a mi a vegades no la mirem, però que a mi em sembla molt rellevant i molt interessant posar-la de manifest i destacar-la, és la bona valoració, la reputació online que tenen les dues destinacions en l'àmbit online. Tant les notes de Costa Daurada com de Terres de l'Ebre, en termes de menjar i de beure, estem parlant d'un 8,8. En instal·lacions, la Costa Daurada, un 8,6 i en els serveis, un 8,9 a Terres de l'Ebre. Penseu que la mitjana a Catalunya és d'un 8,6. I en termes de no turisme, que també s'ha fet referència en els premis, la reputació online del territori és d'un 10 respecte a la mitjana de Catalunya, que és un 9,5. La Costa Daurada i les Terres de l'Ebre han fet una gran transformació en els darrers anys. Si fem atenció al volum de l'oferta d'allotjament que tenim hoteler, veurem que no només ha crescut en nombre de places, sinó que també, i molt important, en la requalificació de les mateixes, sobretot fent desaparèixer pràcticament els establiments d'una i dues estrelles per situar-se de manera directa i majoritària en establiments de 4 estrelles. Tenim càmpings, també ho hem comentat, qualificats i entre els millors d'Europa. Tenim una consolidació, tot i les grans dificultats que hem patit de l'activitat al nostre aeroport, a l'aeroport de Reus. Noves propostes de lleure i d'oci, reforç dels atributs com a destinació familiar, esponjament en alguns espais del litoral, creixement en el sector també dels creuers. I no es fa difícil veure que darrere d'algun d'aquests elements i d'aquestes bones xifres, l'efecte derivat de recursos i d'atractius com pot ser PortAventura World, les nostres platges, les cales increïbles que tenim, la Tarragona romana, el patrimoni mundial de la UNESCO que és, els espais naturals que tenim, com el Parc Natural del Montsant, els ports, les muntanyes de Prades, o tot el conjunt en si de les pròpies Terres de l'Ebre com a reserva de la biosfera, entre molts, moltíssims d'altres. Tot i així encara tenim reptes. Una millor distribució de l'activitat en tot el conjunt del nostre territori. Una millor distribució també de l'activitat al llarg de tot l'any. Ser més innovadors en la gestió per afavorir una millor competitivitat i, sobretot, augmentar, ja que venen, la despesa dels visitants. Reptes que no només té la Costa Daurada de les Terres de l'Ebre, sinó que és coincident en el conjunt de tota Catalunya, pels que també s'està treballant millorant les dinàmiques de col·laboració entre alguns actors del sector privat, les inversions per la renovació de l'oferta o el compromís que tenim de les nostres universitats amb el turisme per generar sempre més i millor coneixement. Des del Departament d'Empresa i Treball volem anar sempre un passet més enllà i volem que el model turístic aposti clarament per fomentar un turisme més ètic, un turisme més innovador i, per què no, que sigui bastant més responsable. Apostem per un turisme que sigui regeneratiu i circular per aconseguir
que un millor territori per viure-hi sempre sigui una millor destinació per ser visitada. No té cap sentit que dissenyem un país amb un país que el vulguem en termes de futur sense contemplar tota l'economia del visitant i els valors que aquesta compromet, que porta intrínseca el propi terme del viatge, la pau, el diàleg, l'intercanvi, la convivència, el propi respecte. I aquí m'agradaria fer una reflexió sobre l'experiència d'Aziz Abu Sarat. Ell és un empresari turístic palestí que va afirmar en una xerrada TED que si volem més tolerància necessitem més turisme. Us animo que vegueu el seu TED perquè val molt la pena. Ell explica que ell va ser un jove, un nen palestí que veia el seu germà, tenia un germà més gran, que tirava pedres a cotxes que passaven, ell també va sortir, també tirava pedres als cotxes, el que passa que els tirava als seus propis en contra dels que ell considerava més gran, el seu germà, el van agafar, el van apallissar i va morir de la pallissa que va rebre i ell tenia moltíssima revenja i moltíssimes ganes de venjar-se dels jueus, en aquest cas, sent ell com era palestí. Ell va entrar en una classe a estudiar perquè entenia que s'havia de formar i el va tindre companys israelians, jueus no armats, que considerava que els agradava la música country, igual que ell, i pensava quin tio més raro ha de ser que li agrada la música country aquí, entre Israel i Palestina. Ell ha format una agència de viatges on entre jueus i palestins ensenyen Israel i Palestina amb tota la seva grandesa i per això ell explica que si volem més tolerància necessitem més turisme. Així ens cal una visió holística, també diem sistèmica, on tots els organismes estiguem superinterrelacionats i ens busquem entre nosaltres sempre i per tal de poder generar impactes que siguin positius, sobretot multiplicadors per la comunitat i pel nostre entorn. Per tant, volem anar molt més enllà en aquesta voluntat transformadora i no en tenim prou en no malmetre. Volem millorar els nostres territoris, també i sobretot gràcies a l'activitat turística i estem convençuts que ho podem fer. El Compromís Nacional per un Turisme Responsable que estem treballant des de la Direcció General de Turisme és l'eina que per nosaltres creiem que ens ha de permetre poder reactivar aquest sector i implementar aquest nou model turístic. Aquest compromís serà la base dels propers plans estratègics, del proper pla de màrqueting i de la futura llei de turisme que estem treballant. Fixa aquest compromís un punt de partida compartit, sempre compartit, per orientar aquestes estratègies públiques i privades del sector turístic català en 5 àmbits, l'ambiental, el social, el territorial i, com no, l'empresarial. Així doncs, tenint en compte que Catalunya és un referent en turisme familiar i particularment ho ha estat a la Costa Daurada i a les Terres de l'Ebre, ens atrevim a crear més, a crear estratègies vinculades a aquest model d'èxit, creant l'estratègia, en aquest cas, del turisme enogastronòmic, que avui aquí també n'hem parlat, i no només perquè ens assuma el que ja tenim i que ja és model d'èxit, sinó que també perquè és un turisme que està plenament alineat amb el nou model turístic que busquem per Catalunya. El volem desestacionalitzat, el volem diversificat, el volem descongestionat i el volem de més despesa. Aquesta oferta ens permet avançar cap a un turisme de més qualitat present durant tot l'any i que sigui arreu de tot el territori. Crec que hem de sentir-nos molt i molt orgullosos del territori no gastronòmic que tenim. Tenim 8 denominacions de les 12 denominacions d'origen que hi ha a Catalunya, perquè tenim el Baix Penedès que ens agafa algo de la Penedès i algo de la Deocava, i tenim 7 estrelles Michelin que han renovat fa 2 dies les mateixes estrelles, a part de l'estrella verda que ha aconseguit el restaurant Les Moles d'Ull de Cona, que agova per la distinció en temes de sostenibilitat i la filosofia de l'economia circular. En aquest sentit, volem que el turisme, en totes i cada una de les seves vessants, segueixi aportant sempre valor a la comunitat, connecti amb el camp, contribueixi a la recuperació de l'entorn, que fomenti el consum de producte local, que millori els circuits de comercialització i que contribueixi, entre moltíssimes altres coses, a frenar l'emergència climàtica. En definitiva, tenim un sector que és referent arreu perquè fa molts anys que s'estan i esteu fent molt bé les coses. Des del govern volem fer un pas més per aconseguir complicitats amb tota la societat catalana, juntament amb el suport del sector, amb tots vosaltres. Estem impulsant iniciatives que busquen fer compatible l'èxit turístic amb la vida dels nostres municipis.
Volem ser una destinació atractiva pels turistes i també, i com no, aportar valor afegit a la vida dels nostres habitants que permeti el desenvolupament local. El turisme s'ha de veure com el que és, com un aliat, com una palanca, no només per la creació de riquesa, sinó també per oferir als ciutadans i a les ciutadanes progrés, benestar i, sobretot, qualitat de vida. Deia Henry Miller, el nostre destí mai és un lloc, sinó que forma part de com es veuen les coses. Doncs fem-ho possible. Volem i necessitem ser la gran revolució de la nova economia del país. I podem i necessitem comptar amb tots vosaltres. Moltíssimes gràcies. La reina de la festa, la sal de la tempesta. Moltíssimes gràcies a la directora general de Turisme de la Generalitat per les seves reflexions i per animar el sector turístic a seguir treballant endavant i sobretot a superar aquests reptes de futur. I ara sí, arribem al darrer premi de la nit, el Premi Costa Daurada i Terres de l'Ebre, i per això demanem la presència a l'escenari de la senyora Marta Ferrero, directora del Patronat de Turisme, que serà l'encarregada de donar compte del guanyador d'aquest guardó. I demanem de nou que ens tornin a acompanyar per a fer aquest lliurament la presidenta de la Diputació de Tarragona, la senyora Noemí Llauradó, i la presidenta del Patronat de Turisme de la Diputació, la senyora Meritxell Roger. I ara ha arribat el moment de conèixer el guanyador del Premi Costa Daurada i Terres de l'Ebre. Senyora Ferrero, quan vulgui. Gràcies. En aquesta edició, el Premi Costa Daurada i Terres de l'Ebre ha volgut reconèixer i fer-se ressò del camí que plegats hem endegat cap a un desenvolupament sostenible del turisme, tant a les nostres destinacions com a escala global. El Consell Rector del Patronat de Turisme de la Diputació de Tarragona, mitjançant aquest guardó, vol premiar el compromís amb la preservació dels recursos, la millora de la vida de les persones i la distribució de l'activitat al llarg de l'any, tot tenint cura de la cultura i identitat local. Un compromís que es materialitza gràcies a l'experiència i el lideratge d'entitats com la que avui guardonarem. El del Premi Costa Daurada i Terres de l'Ebre és, en aquesta edició, per a una organització sense ànim de lucre, d'experts i ambaixadors de destinacions que treballa a 80 països, que dona suport a una gran comunitat de gestors de destinacions locals, regionals i nacionals, així com parts interessades. Avui premiem una fundació que té per objectiu millorar la sostenibilitat de la destinació, la visibilitat en els mercats i la qualitat de l'experiència turística. El Premi Costa Daurada i Terres de l'Ebre 2022 és per Green Destinations. I per fer l'entrega d'aquest premi demanem que ens acompanyi a l'escenari la senyora Patrícia Marull, cap d'Estratègia, Desenvolupament i Comunicació de Green Destinations. Qui no voldria un tobogán, qui no té un capritxet a sa casa, els pobres tot vos sembla mal. I abans d'acabar, volem veure, evidentment, aquest premi. Res passa per atzar. Aquest premi que recordem és aquesta escultura, la banyista de Salvador Martorell. Aquesta escultura, que no es preocupi, si va cap allí, senyora Marull, en seguida li recollim, perquè ens consta que pesa una mica, ens consta que pesa una mica, i ara escoltarem les seves paraules. Primero que todo, muchas gracias a la Diputación de Tarragona y a los patronatos de turismo de
Costa Dorada y Terres del Ebre. A nombre de Green Destinations, en verdad que es un gran honor estar aquí con ustedes y celebrar esta gran noche. Nuestra organización apoya a más de 108 destinos a lograr certificación y a más de 450 destinos a lograr compartir sus historias de buenas prácticas a través de diferentes de nuestros programas. Terres del Ebre ha demostrado su compromiso con la sostenibilidad. En el 2017 iniciamos nuestra cooperación y desde entonces, de manera constante, Terres del Ebre ha mostrado un compromiso total con la sostenibilidad. A inicios de 2021 lograron certificarse con el premio Green Destinations Gold Award y este año, en septiembre, fueron seleccionados una vez más a los premios Top 100 por una historia de buenas prácticas en la temática de gobernanza. Una vez más, muchas gracias. Un gusto estar aquí con ustedes y, bueno, a celebrar. Un celebrarem. Gracias. Gràcies a la senyora Patrícia Marull, enhorabona per aquest premi. Gràcies també a la presidenta de la Diputació. Estem arribant quasi al final de l'acte, però abans, i per tancar evidentment aquest lliurament de premis de la 30a edició de la Nit del Turisme de la Costa Daurada i les Terres de l'Ebre, serà la presidenta de la Diputació de Tarragona, la senyora Noemí Llaurador, qui ens adreçarà unes paraules. Que Déu salve a la reina. Molt bé, alcaldessa i presidenta del Patronat de Turisme, directora general de Turisme de la Generalitat de Catalunya, resta d'autoritats, sentiu-vos totes i tots saludats, i representants del sector turístic de casa nostra, de la Costa Daurada i de les Terres de l'Ebre. És una satisfacció poder celebrar avui aquí a Tortosa, a les Terres de l'Ebre, aquesta 30a edició de la Nit del Turisme de la Costa Daurada i les Terres de l'Ebre. Un esdeveniment que any rere any aplega el sector turístic de la demarcació, però que alhora serveix per reconèixer la tasca de totes les persones que us dediqueu a aquest sector, que esdevé un dels motors econòmics i socials del nostre territori i també del conjunt del país. Abans de res, felicitar el guardonat amb el Premi Costa Daurada i Terres de l'Ebre, la guardonada d'enguany, i també les guanyadores i els guanyadors dels Premis Jordi Cartanyà en les seves diverses modalitats. De fet, la felicitació la vull fer extensiva a totes les persones, entitats o empreses que heu optat a aquests guardons, ja que totes i tots heu proposat iniciatives certament engrescadores, innovadores i d'una altíssima qualitat, moltes de les quals aposten per la sostenibilitat. Enguany, la participació ha estat especialment alta i encara que soni atòpic, el jurat segur que deu haver tingut molta feina per decidir quins en seríeu els guanyadors. Per tant, l'enhorabona a tothom. D'altra banda, tenir tantes propostes turístiques i tan bones és un excel·lent auguri per al sector, ja que això vol dir que hi ha idees, que hi ha innovació, que hi ha empenta, que hi ha relleu i que hi ha futur. Després parlarem de futur, però deixeu-me que ara parli de present i també del passat més recent, en un sector tan important per a les Terres de l'Ebre i també per a la Costa Daurada. Tots ho sabem i, a més, en les intervencions anteriors, tant de la presidenta com de la directora general, doncs ho hem dit, venim d'una època complicada, ho sabem, arran de la pandèmia, de la crisi econòmica general, i val a dir que la realitat actual continua sent complexa, i s'hi afegeixen altres nous obstacles com la crisi energètica, l'augment de costos generalitzats i també el context geopolític incert. No obstant això, tenim motius per a l'optimisme. Durant tot aquest passat recent, la Diputació de Tarragona, mitjançant el nostre Patronat de Turisme i també en altres àmbits de la nostra competència, hem estat al costat del sector, redoblant esforços i ajuts, impulsant de manera especialment intensa la promoció del turisme i també fent campanyes de difusió. Tot plegat ho hem fet i ho continuem fent en base al diàleg i al consens amb tots vosaltres, els que formeu part de l'entorn turístic i que sou el veritable motor d'aquest sector. Us agraïm, doncs, aquest diàleg, aquesta col·laboració, però sobretot la vostra feina, que ha permès superar l'adversitat i recuperar l'optimisme tenint en compte les dates d'ocupació actual que reflecteixen aquesta tendència positiva.
En aquest sentit, volem mostrar la nostra satisfacció perquè enguany l'activitat turística s'ha consolidat a l'alça a les Terres de l'Ebre i a la Costa Daurada s'ha recuperat a nivells semblants als anteriors a la pandèmia, el 2019, tal com us explicava la presidenta del patronat. A la Diputació continuem treballant per consolidar i augmentar aquests bons resultats. Per això hem reforçat la cerca d'estratègies que suposin un impacte decisiu i perllongat en el temps sobre les infraestructures i els recursos turístics, amb noves inversions i projectes, procurant cofinançament europeu i amb la col·laboració d'altres institucions i administracions territorials. Fruit d'aquesta estratègia, hi ha accions que preveiem que en el futur tinguin un enorme impacte en les Terres de l'Ebre, com ara el projecte d'ampliació de la Via Verda de la Vall d'Alfafant, finançat a través dels fons Next Generation, que lidera la mateixa Diputació de Tarragona, en col·laboració amb els ajuntaments de Tortosa, Roquetes, Amposta i La Ràpita. Un projecte que permetrà connectar els parcs naturals dels ports i del Delta de l'Ebre i que alhora és sostenible i familiar, dos àmbits pels quals apostem de manera ferma. En la cerca de projectes que abastin el conjunt del territori i que contribueixin a la desestacionalització i la desconcentració de l'activitat turística, el Patronat de Turisme de la Diputació ha apostat també per diferents iniciatives que traspassen el nostre àmbit territorial. En són exemple el projecte Oleoturisme, que agrupa 130 municipis i diverses diputacions de l'Estat amb l'objectiu de desenvolupar la creació d'experiències a l'entorn d'aquest producte, el programa de destinacions de turisme intel·ligent, del qual també formem part com a Diputació, per tal d'impulsar el nostre territori com a destinació turística innovadora, tecnològica i sostenible, la commemoració del 50è aniversari de la mort de Picasso amb actes diferents indrets de l'Estat, o la commemoració de l'any Domènech i Montaner, declarat per la Generalitat, i que tindrà algunes de les seves principals accions a ciutats com Reus. Avui veig també a l'alcalde. Tot plegat ens ha d'ajudar a diversificar i enfortir encara més el nostre turisme. En aquest futur, que encarem amb optimisme, continuarem treballant fort en la taula estratègica de l'aeroport de Reus, que, com ja s'ha dit aquí, és una eina clau per impulsar aquesta infraestructura bàsica per a l'arribada de turisme internacional a casa nostra. La feina de promoció a través d'aquesta taula estratègica és molt destacada i dona molt bons fruits, com ho demostra el recent anunci de la nova ruta per al 2023 que ens connectarà amb París a través de la companyia Vueling. Cal destacar la importància d'aquest nou vol per atreure més turisme francès, que ja és el principal mercat internacional de les nostres destinacions, però que ara podrà créixer encara més gràcies a aquest nou enllaç aeri. Avui, des d'aquí a Tortosa, a tocar del riu Ebre, envoltats d'història, de natura, de cultura, ens mostrem positius i confiats de cara al futur. Res no és fàcil, ja ho sabem, i molts obstacles encara hi són, però l'esforç del sector turístic, públic i privat, la cooperació, el diàleg i l'esperit de superació ens han demostrat que el camí cada cop serà més planer. Un cop més, vull reiterar el suport de la Diputació de Tarragona al sector. Continuarem treballant per assolir un model turístic sostenible per a la societat d'acollida, un model que generi prosperitat i que contribueixi a augmentar la qualitat de vida de la ciutadania. I per aconseguir-ho, continuarem apostant per dinàmiques basades en el coneixement, la innovació, la valorització dels grans actius naturals i patrimonials que tenim al nostre territori i, en definitiva, la diversificació de la nostra oferta turística. Ho farem amb lideratge i responsabilitat, amb l'objectiu de generar noves oportunitats per al sector i, alhora, contribuint al benestar del conjunt de la nostra demarcació. Gràcies per la vostra assistència en aquesta edició de la Nit del Turisme de la Costa Daurada i de les Terres de l'Ebre. Una edició que enguany és especial, atès que és la trentena, i per això l'hem volgut celebrar aquí, a les Terres de l'Ebre, una destinació turística també molt especial, molt diversa, farcida d'atractius i que reflecteix molt bé la nostra aposta pel turisme sostenible i de qualitat. Moltíssimes gràcies i acabeu de gaudir d'aquesta magnífica nit. Bé,
I ara sí, amb les paraules de la presidenta de la Diputació de Tarragona, estem a punt d'acomiadar l'acte. Dic a punt perquè abans voldria donar les gràcies a tots els representants de les institucions i col·lectius que ens heu acompanyat aquest vespre i un cop més reiterar l'enhorabona a tots els premiats. Però no oblidem que més enllà de celebrar aquests guardons, el que celebrem aquí aquesta nit és el turisme de la Costa Daurada i les Terres de l'Ebre. I tots vosaltres sou les peces que fan que funcioni aquest sector. Vosaltres sou els protagonistes d'aquesta festa que recuperem aquest any en el format original i que hem reprès amb tantes o més ganes que abans. Per a mi ha estat un plaer acompanyar-los i poder conèixer una mica més a prop aquest sector del turisme tan present en la nostra vida i tan important per al nostre territori. I s'acaba l'acte, però no s'acaba la nit del turisme. Seguirem amb la música del nostre disc jockey, que ja està preparat, mentre podran gaudir del còctel que ens han preparat i que veig que ja està a punt. Com sempre, podran degustar els productes locals i seran presents totes les denominacions d'origen de la Costa Daurada i de les Terres de l'Ebre. Enguany, a més, comptem amb la col·laboració de dos dels establiments amb estrella Michelin del territori. I els hem de felicitar novament perquè enguany l'antic molí revalida l'estrella verda per la seva manera de fer sostenible i les moles acaba de sumar aquesta distinció. Per tant, enhorabona a aquests dos establiments d'Ulldecona. I abans hem de deixar constància d'aquest esdeveniment. Ho farem amb la tradicional foto de família. Per tant, demano, sisplau, als premiats, a les persones que han lliurat premis i a les autoritats que m'acompanyen a l'escenari i a tots vosaltres, us dono les gràcies. Bona nit, ens retrobem l'any vinent perquè estic convençuda, segur, segur, que encara tindrem més motius per seguir celebrant. So bring your good times. We gon' celebrate your party with you. Come on now. Celebration. Let's all celebrate and have a good time. Celebrate good times, come on. Let's celebrate.